Tanquem el juny més letal de la història pel que fa a la calor. 59 persones han mort a la Comunitat Valenciana per les altes temperatures. Una de les causes, el Mediterrani, que està molt més calent de l'habitual, sobretot a França, amb 8 graus més. L'onada de calor que afecta Europa ha deixat imatges impactants com aquestes dies fosses a Alemanya. Bona vesprada, com estan? Ja sí, a casa nostra, últimes hores i última oportunitat per a regularitzar la situació de les persones migrants que viuen a Espanya. Més d'1,2 milions de persones han presentat la sol·licitud des que es va obrir el procés l'abril passat i precisament avui el Tribunal Suprem ha plantejat anar al Tribunal de Justícia de la Unió Europea pels dubtes i la possible col·lisió d'esta regularització amb la normativa comunitària. Càmeres per a detectar entre els enderrocs les persones que encara estan vives 6 dies després. Sense aigua, sense aliments i empresonats per les runes, 6 dies després encara estan trobant supervivents a Venezuela. Espanya ha pujat la xifra de morts a 19. 131 encara continuen desapareguts. El PSPB es querella contra Carlos Mazón per fals testimoni en el Congrés. Consideren que l'expresident no va dir la veritat després que hagin eixit a la llum els missatges del grup de WhatsApp del Consell del Dia de la Dona. D'altra banda, avui el president de la Diputació ha tornat al jutjat de Catarroja on ha assegurat que no recorda que la vesprada de la barrancada li telefonara a l'alcaldessa de Torrent per a contar-li com estava el barranc de l'Horteta, tal com Amparo Folgado va declarar a la jutgessa. I en els esports, primera plana per al València Bàsquet, que encara està digerint la marxa de Pedro Martínez al Real Madrid. L'entrenador abandona el projecte taronja, però Enric Carbonell, director general del club, llança este missatge de tranquil·litat a l'afició. Y que la gente tiene que estar tranquila, que Valencia Basket de cara a la próxima temporada, siendo claros a nuestro modelo, vamos a hacer un roster en el primer equipo masculino y en el primer equipo femenino muy competitivo. Si hay algún jugador que Valencia Basket quiera retener, vamos a intentar hacer todo lo posible econòmicamente para retenerlo. I en l'oratge continuem amb les temperatures per damunt del que seria habitual per acabar juny i no sembla que la situació canvie massa la primera quinzena de juliol. Victòria, conta'ns. Així és, Rosa, bona vesprada. Temperatures mínimes molt altes per la nit, sobretot nits sufocants, nits tropicals, nits tòrrides, no baixen dels 24-25 graus en molts punts de la costa i una mar que cada vegada està fent-se també més càlida, a causa sobretot d'eixa onada de calor que ha afectat l'Europa central, també la Mediterrània, especialment al sud de França, ha experimentat una pujada molt notable de la temperatura que ha deixat l'anomalia en uns 8 graus. Us expliquem a l'espai de l'oratge com es troba la situació en les pròximes setmanes. Entonces ya la pagué, vengo a dejar los papeles para seguir en el proceso. Decidimos venir hoy a último momento por la salud de mi madre. Adjuntar la tasa, subirlas y esperar las notificaciones para seguir avanzando. Bé, s'esgota el temps i avui finalitza el termini per a sol·licitar la regularització a les persones migrants que viuen a Espanya. Un procés que va començar al mes d'abril. Carme Bor, com estan sent aquestes últimes hores? Encara s'està acostant gent per a fer el tràmit? Conta'ns. Sí, Rosa, la veritat és que avui, així al llarg del matí, no ha deixat de vindre gent. Així, esta oficina de correus del Plaça de l'Ajuntament de València tenen 30 cites programades avui, tancaran a les 8:30 i com està hi ha 34 oficines de correu a tota la comunitat que estan arreplegant aquesta documentació. També ja saben, oficines de la Seguretat Social i d'Estrangeria. Nosaltres hem parlat amb gent que s'ha acostat avui amb els papers, confien que la seva regularització es canvia la vida, per exemple, puguen tindre un lloguer o tindre un treball. I encara que ha sigut per alguns un procés complicat perquè faltava algun paper en el país d'origen o no en tenien algun tràmit, sí que podem dir que alguns ja ho han aconseguit. Hice como todos los trámites que tocaba y pagué las tasas y todo lo que tocaba hacer, todo legalmente, paso a paso.
y al final todo desembocó en que, bueno, tengo el papel, el dichoso papel. Eixe paper és la resolució favorable de la sol·licitud de regularització. Este veneçolà de 20 anys ho ha aconseguit després de mesos de periple burocràtic. ¿Qué supone para mí un antes y un después completamente de no tener nada, ya estar completamente legal? Especialment complicat ens conta ha sigut aconseguir el certificat de penals. Tuvimos que pedir varios favores para que otra persona y pagarle a esa persona para que me hiciera todo el proceso, porque al final la página no sé por qué no me funcionó nunca. Entrebancs com estos han fet que alguns sol·licitants s'apuren fins avui, últim dia, per a fer la sol·licitud. Están llegando los casos más complejos que justamente han tenido más problemas para conseguir la documentación necesaria para el proceso de regularización. El moviment Regularització ja va portar al Congrés el 10 de juny una proposició no de llei per ampliar el termini del procediment, amb el suport de Podem, Sumar, EH Bildu, Esquerra Republicana de Catalunya i BNG. Una ampliación de plazo permitiría que muchas de las personas que actualmente no han conseguido toda la documentación puedan tenerla y acogerse finalmente al proceso de regularización. A mitjan juny s'havien admès a tràmit 360.000 expedients. I bé, segons dades del Ministeri, més d'1 milió de persones han sol·licitat la regularització en este procés extraordinari. També ha presentat un pla per a la integració d'aquestes persones, dotat amb 500 milions d'euros. Dentro de este plan de integración, lo que vamos a hacer es poner en marcha el proceso para la creación de una agencia de movilidad humana que reunirá funciones y recursos hoy desgraciadamente dispersos para ofrecer una gestión mucho más sencilla, mucho más coordinada, porque una España que reconoce derechos, que reconoce la dignidad de sus personas, hace de su país un país mejor. Però és notícia d'este matí. El Tribunal Suprem ha plantejat ara anar al Tribunal de Justícia de la Unió Europea pels dubtes sobre esta regularització. Lorena Diego, què més en sabem? El Suprem ha preguntat a l'advocacia de l'Estat, també als governs autonòmics de Comunitat Valenciana i el d'Aragó, després dels recursos que van presentar sobre la possible il·legalitat d'aquest procés de regularització de migrants i si pot entrar en col·lisió amb el Pacte de Migracions i Asil de la Unió Europea. El president de la Generalitat ha mostrat la seva disposició a elevar aquesta qüestió prejudicial a Europa, però finalment serà el tribunal qui decidisca si va a la justícia europea o no. Amb tot, este procés de regularització de migrants que finalitza avui se continuarà avant mentre es decidisca si casa o no amb el dret comunitari. No estaven d'acord en aquest procés de regularització tal com estava fent-se, en aquesta rapidesa, en aquests ocultismes que té sempre el govern d'Espanya, el govern de Pedro Sánchez. Nosaltres tenim dubtes d'aquest procés de regularització, l'hem dut a la justícia, el Tribunal Suprem ha decidit que siga el Tribunal de la Unió Europea que vega si està respectant o no les normes comunitàries i esperarem la decisió dels tribunals. I bé, no deixem el Suprem perquè el PSPB ha presentat una querella contra Carlos Mazón per fals testimoni en la Comissió d'Investigació de la DANA al Congrés. Lorena Diego, tornem amb tu. Què argumenten els socialistes? Els socialistes argumenten que Carlos Mazón va mentir de manera deliberada en la seva declaració d'eixa comissió d'investigació de la DANA al Congrés dels Diputats, una compareixença que va tindre lloc al passat mes de novembre, unes contradiccions que diuen ha tingut entre eixa comissió d'investigació de la DANA al Congrés i la investigació que està tenint lloc als jutjats de Catarroja. Segons els socialistes, en esta querella argumenten aquestes contradiccions en punts, per exemple, en quan va parlar amb el president del Partit Popular, Alberto Núñez Feijóo, i si coneixia Carlos Mazón el número de morts del dia de la barrancada. Carlos Mazón és una querella que es presenta així al Tribunal Suprem, ja que està aforat Carlos Mazón al ser diputat autonòmic. L'endemà de declarar en la Comissió d'Investigació del Congrés sobre la DANA, la jutgessa de Catarroja va demanar la gravació íntegra de la compareixença de Carlos Mazón i va assenyalar que en este cas tenia obligació de dir la veritat o incorreria en fals testimoni. Ojalá hubiéramos conocido la gravedad de lo que estaba ocurriendo. Ojalá hubiéramos tenido la información en el seno del CECOPI. La querella socialista denuncia que va mentir sobre la informació de la qual disposava. La magistrada va afirmar que dades de la instrucció contradiuen Mazón. El PSPB creu que va mentir i per això es querella davant del Tribunal Suprem, perquè Mazón és aforat. Ya que se niega a dar
y declarar en Catarroja, sea ante el Tribunal Supremo donde se le obligue a decir verdad. La querella del Partit Socialista considera que els missatges del grup de WhatsApp neguen les declaracions parlamentàries de Mazón sobre horaris i dades que coneixia en cada moment del 29 d'octubre. També sobre la Dana, avui ha tornat a declarar el president de la Diputació de València als jutjats de Catarroja, on ha assegurat que no recorda que la vesprada de la barrancada li telefonara l'alcaldessa de Torrent per a contar-li com estava el barranc de l'Horteta. Santi Hernández. Sí, de fet, el president de la Diputació de València ha vingut a declarar així al jutjat de Catarroja perquè quan va vindre fa unes setmanes l'alcaldessa de Torrent a declarar va dir que a les 18h38 del 29 d'octubre li va informar telefònicament de la situació del barranc del Pollo. Avui així el president de la Diputació de València ha dit que no recorda aquesta conversa. La magistrada també li ha preguntat per la declaració que va fer així també la exalcaldessa de Xiva, també del Partit Popular, que va dir que va informar al diputat de Bombers. Tant el diputat com el president de la Diputació estaven a la reunió del Secopi. I Montpó ha dit que tampoc recorda que se li traslladara aquesta informació. Això ha provocat un moment tens a la magistrada que li ha dit que fera memòria i això ha provocat la protesta d'un dels advocats dels imputats. Montpó ha insistit en que a la reunió del Secopi només es parlava del perill de la presa de Forata. Yo esa llamada en concreto no la recuerdo. Le he dicho también que la señora Folgado es compañera mía en la Diputación de Valencia, que nos hemos visto todas las semanas desde el fatídico día y que ella tampoco lo recordaba hasta que ha visto la factura. Si me comunicó algo alarmante, pues lo comunicaría al Secopi. Vicent Montpó no recorda una telefonada a les 6:30 de l'alcaldessa de Torrent alertant sobre el barranc del Pollo el dia de la Dana, ni que ningú traslladarà aquesta informació en el Secopi. Que hay una llamada que yo sé que hago y diría que el barranco lo vemos desbordado. Avui Montpó reitera que ese día el focus estaba en Forata. Información se recibe mucha, pero ya no Vicente Montpó, insisto, Confederación Hidrográfica del Júcar, Guardia Civil, Bomberos, UME, Delegación de Gobierno, Generalitat, todo el mundo allí y nadie fue capaz de focalizar el barranco del Pollo. ¿Por qué? Porque no se estaba hablando sobre eso. I sobre la telefonada de l'alcaldessa de Xiva, Amparo Forta, el president del Consorci de Bombers, Abelino Mascarell, qui estava al seu costat en el Secopi advertint que el poble estava negat. Antes de las 7 de la tarde, según la factura del señor Abelino Mascarell, no existió esa llamada. Montpó diu que va ser passades les 7 de la vesprada. Miren esta imatge. La calor extrema fon les juntes dels raïls i obliga a suspendre la circulació de tramvia a Leipzig, a Alemanya. Temperatures per damunt dels 40 graus que deixen aquestes imatges sense precedents i tot un rosari de problemes en les infraestructures. I a França s'estén l'ús de mantes tèrmiques i de paper d'alumini en les finestres perquè la immensa majoria de vivendes no té aire condicionat. En aquest país s'han registrat més de 1.000 morts per la calor. El calorós juny que avui acaba ha sigut molt letal. Han mort així a la Comunitat Valenciana 59 persones per raons atribuïbles a la calor, segons el sistema MOMO de la Universitat Carlos III. Això és quasi el doble que el mes de juny de l'any passat. I atenció perquè la majoria d'aquestes morts s'han produït en l'última setmana. Darrere d'esta calor està la temperatura de la mar en màxims històrics. Alguns punts del Mediterrani es troben a 8 graus per damunt del normal, una temperatura mai registrada. Ahora mismo el Mediterráneo occidental está realmente hirviendo. Las escalas de color de referencia que nosotros solemos utilizar no cubren, ¿no?, esta anomalía tan alta y que probablemente tendremos que cambiarla y adaptarla en el futuro. I estem al començament de l'estiu. Es una temperatura, una anomalía realmente excepcional que lo que muestra es un mar extremadamente cálido que todavía de hecho no está en el momento de máxima temperatura esperada, que suele ser en agosto. A la Comunitat Valenciana la mar está entre 2 y 3 graus més calenta y toda esta onada marina preocupa. Son noches cada vez más cálidas, noches tropicales, noches tórridas. Tenemos más vapor de agua disponible en nuestra atmósfera y esto potencialmente puede dar lugar a precipitaciones más extremas en el periodo otoñal. Una mostra l'hem pogut veure estos dies per a vigilar més de prop la mar. El Centre d'Estudis Ambientals del Mediterrani ha posat en marxa una nova ferramenta amb dades de satèl·lit.
justamente se centra en el mar Mediterráneo, esto es lo más importante, y lo que nos permite es tener una monitorización completa del comportamiento del mar Mediterráneo. Està oberta al públic i ofereix informació actualitzada d'anomalies tèrmiques i onades marines que tenen conseqüències directes sobre la salut per a poder protegir-se dels seus efectes. Chicos, necesito su ayuda. No hay luz, no hay nadie que nos rescate. Alguien nos puede rescatar. Imatges i testimonis dramàtics d'una crisi que s'agreuja a Veneçuela. L'últim balanç oficial de víctimes dels terratrèmols és de 1.719 morts, 5.034 ferits i 6,7 milions de damnificats. També puja a 19 la xifra d'espanyols morts. N'han localitzat 12 sota les runes. És la mateixa xifra que ahir i n'hi ha 131 desapareguts. Chicos, necesito su ayuda. No hay luz, no hay nadie que nos rescate. Estoy atrapada en unos escombros, miren. Li diuen Fabiana, té 12 anys i gràcies a este vídeo enviat pel mòbil ha aconseguit ser localitzada. Eso, ¿cómo estás, Fabi? Auxiliada. Sí, ok. Como tú quieras. I ha salvat la vida. Alguien nos puede rescatar. També este home i la seva dona van gravar un vídeo com a últim missatge per als seus. Que cuiden a mi hijo, vida. Formen part de rescatats en les últimes hores, desafiant la llei de probabilitats. A Carlos, també de 12 anys, està esperant-lo son pare des de la mitjanit de dimecres. Tiramos. Quédate aquí con nosotros. És un dels primers que ha pogut acostar-se a ell quan l'han rescatat. En una catàstrofe tan gran com la que està patint Veneçuela, els moments d'alegria donen forces als que busquen. 6 persones vives han localitzat en este edifici. Moltes són les ferides que curarà este gatet. Únic integrant de la família que li queda viu a este xic. Enmig del caos, una denúncia. Y si ellos le están pidiendo auxilio, ¿por qué no se los prestan? La de la mare d'un dels 147 deportats pels Estats Units hores abans dels terratrèmols. Han mort tots, llevat de 12, en assolar-se l'hotel de La Guaira, on esperaven ser alliberats. I bé, la prioritat ara és donar una llar provisional als centenars de milers de persones que s'han quedat al ras. Per això el govern ha establit una sèrie de campaments transitoris. Un està a la zona de Chacao, una de les més afectades. Ens ho conta des d'allí Anabel Estrada. Saludos. Oficialmente la presidenta encargada de Venezuela, Delcy Rodríguez, instaló el Estado Mayor para instalación de campamentos transitorios y viviendas para atender a las familias que en situación vulnerable quedaron sin viviendas tras el fuerte doble sismo que se suscitó el pasado 24 de junio en Venezuela. El 90% del servicio eléctrico en el estado de La Guaira, uno de los más afectados, ya se encuentra totalmente restablecido. También más de 7 millones de kilos de alimentos han sido distribuidos. Nosotros desde acá, desde las instalaciones del Parque General, también ha servido como centro de acopio de alimentos, de ropa, de insumos, de medicamentos, pero también ha sido establecido como uno de los campamentos transitorios para atender a las familias que se han visto afectadas. Lo cierto es que el Estado venezolano ha informado que 75.238 familias han sido atendidas en materia de hidratación, alimentación, salud y transporte. Las autoridades siguen vigilantes también de las áreas más vulnerables. En la información, desde Caracas, Venezuela, reportó Anabel Estrada. Les possibilitats de trobar supervivents s'esgoten i d'entre les muntanyes de runes la majoria de rescats són cadàvers que traslladen al port de La Guaira, convertit en morgue improvisada amb els cossos estesos en terra. Davall les lones, els forenses treballen a destall per a identificar les víctimes i entregar-les a les famílies. Yo me duermo tranquilo teniendo a mi mamá aquí, no puedo. Sin prepararla, sin nada, hasta ahí a la intemperie. L'atenció als 5.000 ferits ha desbordat un sistema sanitari en crisi abans de la tragèdia. Hi ha una desena de centres sanitaris fora de servici i bona part dels pacients han de ser atesos en hospitals de campanya.
No es nada fácil cuando hablamos con un paciente de ellos y te nombran que perdieron toda su familia. Oficialment hi ha 189 edificis completament afonats i 855 amb danys estructurals, però la NASA eleva fins a 59.000 els immobles afectats segons una estimació feta en satèl·lits. Més de 15.000 persones han quedat sense vivenda i dormen en campaments al carrer on només els xiquets semblen aliens al que ha passat. El edificio mío se abrió haciendo, me sacaron de casualidad, pero más nunca he podido entrar. Els damnificats de la Guaira carreguen aigua al carrer i ciutadans voluntaris es fan arribar aliments i productes de primera necessitat. I per a saber com reaccionar davant d'un terratrèmol al nostre territori, a la Nucía han fet un simulacre en què han participat grups de rescat especialitzats. De fet, alguns dels membres estan ja de camí cap a Venezuela. S'ha produït un moviment sísmic amb caiguda d'edificis inclosa. Volarà un dron en una càmera tèrmica i trobarà la víctima. Confirmarem en un gos de rescat de USAR 13. Després entrarà l'equip de rescat a treballar sobre la víctima, poder treure-la d'on està. La goseta Freya es la encargada de localizar la víctima soterrada. Se pasan normalmente dos perros, uno que marca la primera vez y otro de confirmación. Llegan a sitios que nosotros no podemos y con medios como el olfato que tienen, que es una pasada. ¿Te duele algo? ¿Nada? Vale, estate tranquila, estamos al hospital, ¿vale? Va a venir un helicòpter ahora. Prompte arriba l'helicòpter de rescat, tot davant de l'atenta mirada de l'alumnat de l'IBASPE. La policía local es siempre un colectivo que actúa en primer lugar cuando se produce una emergencia o una gran catástrofe. Por eso es importante esta formación. Tenía que buscar un puesto seguro que si es derrumba l'edifici deixi un hueco de vida. Pues en la cuina, al costat d'un sofà, baix d'un arc reforçat. Consells en un simulacre més pròxim a la realitat que mai. En uns minuts anem a la ciutat de la justícia de València, on ha començat el juí a un home acusat de matar la germana. Va ser el 2024 al pis que els dos compartien a València arran d'una discussió per la factura de la llum. Sembla increïble, però estos muflons se'ls han gravat a l'Alacantí. Corren pels camps d'amelers i pels camps de cultiu. De seguida veiem altres animals que han captat les càmeres i els danys que estan causant en esta i en altres comarques. Avui, en el dia de les xarxes socials, volem saber quina és la més utilitzada segons l'edat que tenim. En uns minutets vos ho contem. I anem ja a l'Audiència de València, on un jurat popular ha de decidir si un home és culpable d'estrangular la seva germana a sa casa de València. Pilar de la Fuente. Sí, es tracta de Manuel Ruiz, un veí de València que ha reconegut a la vista d'avui que va matar a la seva germana Maria Ruiz al febrer del 2024 ofegant-la amb les mans després d'una discussió per una simple factura de l'electricitat de 41 euros. Segons ells, va ser una mort accidental que ell no pensava fins i tot que l'havia matat i és per això que la seva defensa considera que la pena ha de ser com a màxim 10 euros. La Fiscalia, de fet, considera que també podria tractar-se d'un homicidi i sol·licita una pena màxima de 15 anys. L'acusació contractada per la filla de la víctima considera que va ser una mort premeditada, és a dir, que se tracta d'un assassinat y demana per a l'acusat una presó permanent revisable. Había habido conflictos previos entre ellos y había habido denuncias por parte de la víctima que había sido agredida por el acusado en otras ocasiones. Pedimos la prisión permanente revisable. L'Audiència de València ha condemnat a un total de 147 anys de presó els 14 narcos de la trama coneguda com Sky, que van arribar a introduir pel port de València més de 1.600 quilos de cocaïna. Tot i que el tribunal els va absoldre al gener, el Tribunal Superior de Justícia els va obligar a tornar a reobrir el cas perquè tingueren en compte els milers de missatges desencriptats per la policia i on apareixen dades molt rellevants sobre les operacions d'esta important trama de narcotràfic. I controlat l'incendi forestal del Forcall als Ports, que des de diumenge crema terrenys pròxims al municipi. Un foc que va començar en un camió que va patir un accident la setmana passada i que va caure 20 metres barranc avall. Dies després es va incendiar. Els bombers de la Diputació de Castelló i les brigades forestals de la Generalitat treballen per extingir-lo totalment.
I més coses. Avui hem conegut l'informe de banderes negres a les platges que atorga Ecologistes en Acció. Posa el focus en més d'una desena de platges al territori valencià. Mònica Artana. Ecologistes en Acció atorga, com cada any, banderes negres per negligències en el litoral, bé siga per mala gestió o per contaminació. En el primer cas es troba esta platja, la de la Ribera de Cabanes, on l'ONG considera que falta vigilància degut que és una zona especialment protegida ecològicament. Altres platges que han rebut la bandera negra per mala gestió són les de l'entorn del Port de València i de Sagunt, així com en Alacant, les de l'Albufereta i Cap de l'Horta. Este distintiu negatiu l'han rebut per contaminació la platja del Surrec de Benicarló, les de Xeraco, Daimús i Tavernes de la Valldigna a València i en Alacant l'Almadrava del Campello. I avui, últim dia per a presentar la declaració de la renda, hem conegut la llista actualitzada dels grans morosos amb Hisenda, que acumulen prop de 15.400 milions d'euros en deutes. I entre els grans deutors, noms i cares conegudes per a tots, com ara Isabel Pantoja, que augmenta el deute i deu 1,3 milions d'euros a Hisenda. L'actriu Paz Vega, que deu ja 1,8 milions. El cantant Bertín Osborne, amb més de 800.000 euros. L'actriu Patricia Conde, que torna a la llista amb més de 700.000 euros de deute. O l'exfutbolista Arda Tourà, amb 1,27 milions de deute amb la Hisenda Pública. La mort d'Isaac Andic, fundador de Mango. Avui han testificat la viuda de l'empresari i la psicoterapeuta de la família. La investigació judicial apunta a la mala relació entre el pare i el fill arran dels missatges que van intercanviar amb la psicoanalista. També han declarat els dos excursionistes que van assistir el fill després de la caiguda del pare i que han acreditat que Jonathan Andic estava en xoc. La parella d'Isabel Díaz Ayuso, Alberto González Amador, ha reconegut davant de la jutgessa que va reenviar a Miguel Ángel Rodríguez la imatge dels dos periodistes que investigaven el seu àtic. Ha declarat com a testimoni en la causa que investiga el cap de gabinet de la presidenta madrilenya per una presumpta revelació de secrets d'estos periodistes. González Amador assegura que va rebre la fotografia d'un veí, nega haver facilitat la targeta dels informadors i afirma que no pot aportar els xats perquè el mòbil va ser piratejat i els missatges es van esborrar. I Begoña Gómez ha demanat al jutge Peinado l'autorització per a viatjar a la cimera de l'OTAN a Ankara, a Turquia. També per assistir 3 dies després a la graduació de la seva filla a Londres. L'esposa del president del govern espanyol ho demana després que el magistrat ordenara retirar-li el passaport i li imposara la prohibició d'abandonar el país com a mesura cautelar. Gómez assegura que no hi ha risc de fuga i es compromet a tornar el passaport en tornar a Espanya. I bé, parlem ara dels grans esdeveniments, com ara el Mundial de Futbol, que disparen, atenció, les addiccions entre la població en general i que són tota una tentació contínua per als addictes en recuperació. Parlem de perills com ara les apostes esportives, la cocaïna i l'alcohol. Pablo fa 4 anys i 3 mesos que està completament net. Estas setmanes ha d'enfrontar-se al Mundial de Futbol, un esdeveniment esportiu que potencia les adiccions y también les recaigudes. De primera hora de la mañana a mí me genera cierta nerviosismo, inquietud y el también decir, che, si llevo tanto tiempo sin consumir, ¿por qué no voy a ir al bar a verlo con mis amigos? Veiem en els addictes més impulsivitat, pensaments més obsessius. Està treballant dinàmiques amb la seva psicòloga per a gestionar un mes i mig d'al·licions diaris. Són molts partits, molt freqüents. Els principals, un entorn, el bar. Yo ahí me enfrento a muchos estímulos. Y una sustancia, el alcohol. Hoy el raro es el que no bebe alcohol. A mí me preguntan, ¿y por qué no bebes? El futbol i l'alcohol sempre han estat molt relacionats. Hi ha gent que no veu un partit sense la cervesa en la mà. Una de les eines que aplica es la protecció. Yo le pongo límites a la gente y a entender que yo no puedo ir a ciertos sitios donde me remueven, donde yo antes consumía. Y aprender a ver el fútbol pues, desde otro punto de vista. També la responsabilitat en el seu procés de recuperació. Para mí es un orgullo estar donde me encuentro hoy, vergüenza era lo que hacía antes. I al Perú, 22 dies després de les eleccions, es confirma la victòria de la candidata de la dreta.
Nuestro país, sí, se ha quedado fragmentado. Keito Fujimori serà la nova presidenta del país per un marge de només 50.000 vots. Fujimori assegura que és conscient que estarà al capdavant d'un país dividit i ha oferit diàleg al seu rival d'esquerres, Roberto Sánchez. I a Mónaco s'investiga l'explosió d'un paquet bomba que ha deixat en estat crític un oligarca ucraïnès i amb ferides greus a 2 membres més de la seva família. Un succés qualificat per la policia d'intent d'assassinat i no d'atemptat terrorista. La víctima és un dels homes més rics d'Ucraïna i estava buscat per Kiev des de l'inici de la guerra, acusat de mantindre vincles amb Rússia. I ara veig en esta imatge, desenes de muflons travessen un bancal a la Sarga, a l'Alacantí. Al seu pas es mengen els fruits i destrossen infraestructures. També travessen carreteres a Millena, al comtat, posant en perill els conductors. Unes imatges que cada vegada són més habituals. I els agricultors de les comarques afectades denuncien que la fauna salvatge, cada vegada més variada, causa pèrdues econòmiques i abandó de les terres. Demanen a les administracions més acció per a solucionar este problema que asseguren va a més. Entran en los campos, rompen las instalaciones de goteo, se comen, rompen las ramas, se comen sobre todo los plantones. És el dia a dia de milers d'agricultors. La fauna salvatge destrossa una i altra vegada cultius de tot tipus. Tenen les condicions idònies per poder viure, de clima, d'aliment, d'humitat, entonces això prolifera més de lo degut. A la Safor els danys són sobretot de porcs senglars, però en altres comarques la fauna s'amplia. En les zones d'interior tenen el arruí, tenen el muflo, el cérvol i el corzo. Per als agricultors afectats, el cost de les destrosses comença a passar factura. A nosotros nos puede costar unos 6.000 euros al año, pero sobre todo es el daño indirecto porque desincentiva. Asseguren que necessiten ajuda i demanen a les administracions que actuen de manera urgent. La plaga eixa erradicar i a partir d'ella ajudes per poder reconstruir els horts i les explotacions agràries que estem perdent. Alerten, a més, que la presència massiva d'estos animals també provoca accidents de trànsit. Tenim a castellà, filosofia i de la meva rama del social, economia. Perquè vull pujar nota. Necessito un 13 i no el tinc. Hem estat un any preparant el curs, així que jo crec que eixirà bé. Són alguns dels vora 6.000 estudiants que des d'avui fins dijous s'examinen de la Pau a les universitats valencianes. És la segona oportunitat per a aquells que volen apujar la nota o una convocatòria extraordinària per als que van suspendre. Última mirada als apunts i cal desfogar els nervis amb un palmito. Comença la Pau extraordinària, l'última oportunitat. Molts han dormit poc. Fatal, una hora. Com tot en la vida, hi ha també alumnes disciplinades. Sí que he dormido, me ha acostado a las 10, a las 7 ya estaba estudiando. Primer examen, castellà, el desig, quisca el teu tema preferit. Jo aposté per 3 sombreros de copa, perquè és la que més me sé. Lo que ja m'ha estudiat ja m'ho tindria que saber, no? Ai, que estan cridant ja, mos hem d'anar, però sí que ho poden fer molt bé i que han d'estar tranquil·les. La tranquil·litat és la clau. Concentració màxima. Durant 3 dies s'examinen 5.969 estudiants. De literatura a Isid, generació del 27, a Isid, Pedro Salinas, és un poeta que m'agrada molt. No estudia tanto como debería. Lo que pasa siempre es que falta tiempo, ¿no? Et juguen entrar l'any que ve al Temple de la Saviesa. Jo crec que bé, però ja se veurà la nota. Altres ja tenen quasi aquesta seguretat. Tengo matrícula en la privada, así que un 5 necesito. I demà més. A primera hora, idiomes i després, història. En aquests moments es fa a València un dinar molt especial que li fan uns alumnes al seu professor. A primera vista, un de tants, però no. Els alumnes tenen més de 80 anys i el professor un segle. Àngel Hernández. Hi ha mestres que deixen una empremta per a tota la vida. Este és el cas d'un grup d'antics alumnes que avui en dia fan més de 80 anys que s'han retrobat per a celebrar els 100 anys de qui un dia va marcar la seva adolescència. La festa és així. Vicente, festa d'aniversari ben especial. Un dia especial, però els 100 anys
que a més, gràcies a Déu, de cap i d'estómago estic bé. No se conformava mai en lo que volia ensenyar. I si ho tenia que repetir, ho repetia. Mai li ha dit a alguna persona que jo conega que burro eres, no aprofites, mai. Era un home complidor. Era pacífic, no xillava mai i tratava de dur-nos a tots com un ganao de borregos o millor. O no? Tenia molta paciència. Molta paciència. Pues no parlarem mai mal de tu, perquè jo sé que no, perquè els 2 o 3 whatsapps que m'han enviat, molt respetuosos. Vos envieu WhatsApp. Professor, com a companyer, molt bé. I avui és el dia de les xarxes socials, un món que forma part del dia a dia de 39 milions de persones a Espanya. Instagram, Facebook, TikTok o LinkedIn són algunes de les més utilitzades, però la xarxa per excel·lència és la de vídeos, YouTube. Això sí, la xarxa que triem delata la nostra edat. Miren. Dis-me quina edat tens i et diré quina xarxa social tries. Les preferències canvien per generacions. TikTok. Instagram y TikTok. Instagram. Twitter. Utilizo Instagram. Facebook. I també la manera d'informar-se, d'entretindre's o de comunicar-se. Gent que no he vist a lo millor en 30 anys, però el contacte és semanal. No soy de aquí, entonces una manera muy fácil de saber cómo está mi familia, mis amigos. I encara que ja són minoria, hi ha qui viu al marge d'este món. A diferencia de la mayoría, yo no tengo redes sociales. Pues yo no tengo redes sociales. Muy tranquilo, la verdad. Perquè no sempre en fem un ús adequat. Dopamina. Deslizas y estás allí y no te enteras de cómo pasa el tiempo. Per això estan els que, almenys durant un temps, decidixen desconnectar. Para exámenes me he quitado hasta el TikTok. Plataformes per a tots els gustos. I després de passar per escenaris com el Castell de Santa Bàrbara o els estudis de la Ciutat de la Llum, la producció de Disney Enredados, que té la base de rodatge i el centre de producció a Alacant, arriba ara a Orihuela. Allí estos dies es roda sota un estricte secretisme. Este és un dels escenaris triats per a esta superproducció de Disney. L'entrada del Col·legi Santo Domingo d'Orihuela s'ha convertit en una especie de campament medieval. La verdad que ha sido una sorpresa, lo han llevado tan oculto que nos hemos entrado así, nadie sabía nada. Un rodatge amb el secretisme habitual que envolta una producció d'esta envergadura. Els únics protagonistes que hem pogut veure són els cavalls, mentre els actors es mantenen completament fora de la vista. Vi que habían pues cositas ahí, ¿no? Medievales colgadas por ahí, lanzas y demás de atrezo. Se normalizan más este tipo de situaciones. O sea, esto que antes hubiera sido la revolución en toda una ciudad, pues ahora se ve con toda la normalidad del mundo. La verdad es que así saben que estamos en el mapa. Amb l'esperança de descobrir algun detall de la pel·lícula, de moment Disney continua guardant el secret fins a l'estrena. I demà al Palau de la Música de València no hi haurà un concert convencional. El guitarrista valencià Chimo Teba reinterpreta la peça conceptual de John Cage, 433, però també els clàssics populars amb els noms més destacats del jazz valencià. Sona libre de Nino Bravo a la casa de Carlet del reconegut guitarrista de jazz Chimo Teba. El músic abandera la formació valenciana What a Wonderful World. Canciones populares, pero con arreglos que he hecho para darles ese sentido mediterráneo y esa coherencia, evidentemente, dentro de un concierto. Y dentro de ese concierto estará, evidentemente, Jazz 433, que será la interpretación de esta pieza. Una peça 433 de John Cage que el compositor valencià reinterpreta. Y llegué al punto de decir, casi es más importante dominar el ritmo y el espacio y el silencio que las propias notas, ¿no? Una producció pròpia del Palau de la Música de València amb un repertori que estableix ponts entre el bolero, el flamenco o la chanson francès. Es un honor y un placer molt gran estar en esta formació tan especial que s'ha format per a este concert. Bueno, pues una alegría inmensa perquè jo porto colaborant en Chimo desde prácticamente desde que tenía 14 15 años, o sea, para mí Chimo ha sigut com uno de referents que he tingut sempre ahí. Un exercici improvisat que assagen a consciència.
I el Museu de Belles Arts de València amplia la col·lecció d'art contemporani amb donacions d'artistes i col·leccionistes. Avui n'hem conegut algunes de la mà dels seus artistes. De les mans dels artistes a les pares del museu. El Belles Arts de València suma 7 noves obres d'art contemporani, un gest de generositat que amplia la col·lecció i reforça l'aposta del museu pel segle XX. El temps passa i coses que avui ens semblen molt contemporànies seran clàssiques d'ací a poc. Completar la nostra col·lecció, sobretot d'art valencià contemporani, en noms tremendament importants i que hem de reivindicar dins de la història de l'art. Obres de Manuela Ballester, Guillermo Pérez Villalta, Antonio Ballester Vilaseca o Las Cuatro Estaciones d'Horacio Silva, una obra de grans dimensions que des d'avui ja forma part de la història del museu. Desde que tenía 14 o 15 años venía solo a ver las obras de Sorolla, de Muñoz de Graén, de Pinazo. Nunca hubiera pensado realmente que yo iba a tener un cuadro en este museo de tantas glorias. Y me siento tan orgulloso de tener un cuadro que se me pone la piel de gallina. Entre les noves incorporacions destaquen Com un cadàver i draperies de Carmen Calvo, un artista clau de l'art contemporani espanyol i que ha volgut donar 2 de les seues obres. Me gusta su proyecto y como me gusta, pues no será la única donación porque es mi ciudad, es mi entorno y ha sido mi museo desde que he estudiado en Bellas Artes. Un regal que a partir d'ara serà patrimoni de tots. I esta valuosa figura forma part del tresor del Museu de l'Or de Bogotà que ha desembarcat en el Marc d'Alacant. En esta exposició es poden contemplar centenars de peces d'or, màscares, pectorals i figures de xamans amb més de 3.000 anys d'història. Poques vegades una col·lecció com esta ix de Colòmbia i, de fet, moltes de les peces s'exhibeixen per primera vegada a Espanya. Una oportunitat única per a descobrir una cultura mil·lenària sense eixir de casa nostra. I ara ja de seguida els esports amb Anaïs Ordóñez. En portada la 10 de Pedro Martínez, que ha deixat en xoc el València Bàsquet i també les sorpreses que ens deixa a nit el Mundial. Uns segons de publicitat i tornem de seguida. Gràcies, com sempre, per estar ahí. Fins demà.